Sí, senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors. En el cos d'esta moció comença amb dues referències bibliogràfiques del que significa govern obert, de les quals podem extraure els tres pilars bàsics de la democràcia participativa: la transparència, la col·laboració i la participació. Cap d'aquestes premisses estan presentes al govern de l'Ajuntament de València. En primer lloc, la transparència. Ja hem parlat en aquest ple de l'índex de transparència dels ajuntaments, una ferramenta per a mesurar el nivell de transparència davant dels ciutadans i de la societat dels ajuntaments espanyols. En la darrera enquesta, elaborada l'any 2010, València ocupava el lloc 100 de 110 ciutats, perquè no varen omplir el qüestionari. El passat mes de febrer jo vaig instar a la Comissió d'Administració Electrònica, Personal, Descentralització i Participació perquè participarem en aquesta enquesta. Se va declinar la meva proposta. Recentment ha eixit en premsa que tornem a no presentar-nos a l'enquesta de l'any 2012. Si aquest fet es confirma, es tornarà a posar a la nostra ciutat en una posició lamentable de falta de transparència als ulls de la comunitat internacional. Senyors del govern de la ciutat, està més que demostrat que la corrupció va unida a la falta de transparència. El segon punt, la col·laboració. Així s'ha donat un pas, i que amb el reglament d'administració electrònica i la creació de la seu electrònica, però encara és insuficient. Està poc donada a conèixer a la societat i que per part de l'administració municipal i encara queden per desenvolupar moltes de les seues utilitats. I arribem al tercer punt, el de la participació. Una participació reconeguda en l'article 23 de la nostra Constitució, prioritzant la participació directa i vinculant a la participació representativa. Este canvi de paradigma implica que el govern no ha de ser només competència exclusiva de les persones electes, sinó que la ciutadania ha de tindre la possibilitat de cogovernar amb els representats elegits democràticament per a fer-lo. Este és el futur de la democràcia. I ara vaig a explicar les propostes d'acord. La primera, la creació d'un portal web on hi hagi almenys dos grans apartats. Un primer, on els ciutadans i ciutadanes puguen aportar idees al govern municipal per a millorar la nostra ciutat, que siguin visibles per a la resta de ciutadans i ciutadanes per a que puguen opinar i recolzar o no aquestes propostes. La segona, que paral·lelament un portal on el govern municipal posi a disposició de la ciutadania els seus projectes per a que puguen fer el mateix, votar-les i opinar-les. La segona proposta és que les anteriors siguin traslladades a la Comissió Especial de Suggeriments i Reclamacions que per al seu debat i consideració i trasllat de la resposta al ciutadà o ciutadana a través del mateix portal. Per a concloure, dos exemples, un molt a prop de nosaltres, el portal IKEA del govern basc i un altre que és més llunyà, el portal We Are the People del govern dels Estats Units. Estos dos exemples són formes horitzontals d'entendre el govern, no de dalt cap a baix com ocorre ara mateix a la ciutat de València. I reitere, el futur de la democràcia passa perquè siga deliberativa i participativa. Moltes gràcies. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Senyor Grau, jo en primer lloc dir-li que jo no m'he de dirigir a cap ONG que per a criticar o no la seva tasca. Jo he demanat que en un informe d'una ONG a nivell internacional, dins de les ciutats de l'estat espanyol, la meua és la que està al puesto 100 i que descendeu. Me té igual lo que pase a Sabadell o a la Junta d'Andalusia. A mi m'interessa lo que passe a València. I m'hagués agradat que s'hagués omplit el qüestionari i que per a poder mirar a veure en quin puesto estem, si encara continuem en el 100 o pugem o baixem. En referència, coneix perfectament el funcionament de l'oficina de queixes i suggeriments perquè pertany a ella. I no he faltat a cap comissió i pense que he sigut l'única regidora que en la seva història ha presentat propostes a aquesta comissió. Però si vostè segueix el que és la nostra moció, si m'he deixat alguna ho sento, Isabel, ho sento, però bueno,
de les poquetes que he presentat i que mocions, ho sent. Però sí que dir una cosa, totes les queixes que fan els ciutadans i els suggeriments que arriben a aquesta oficina, no existe una informació a la ciutadania d'ella completa. És a dir, jo faig un suggeriment, és tractat en la comissió i l'Ajuntament respon només a aquella persona que ha fet el suggeriment. La meva moció el que implica és que tots els suggeriments estiguen oberts per a que tota la ciutadania que puga participar i el que moltes voltes que diu el senyor Igual a la comissió que una mateixa queixa apareix 50 vegades, doncs amb una comunicació fluida se podria crear un debat i arribar a un bon entendiment. I tampoc tinc moltes coses més a dir i perquè en el transcurs d'aquest ple ha quedat clar que no està l'Ajuntament de València o no està el govern de l'Ajuntament de València ni per la transparència ni per la col·laboració i moltíssim menys i que per la participació ciutadana. Plegue al senyor Grau que per favor reconsidere i, puesto que no és excloent la meva moció, que la vote a favor. Moltes gràcies.